80-89, aquest va ser el resultat final del partit que va enfrontar dissabte el Club Bàsquet Blanes amb el grup Osorio, una diferència de 9 punts, que no fa justícia però el que es va veure damunt la pista, després d'un mal inici dels visitants que portaven un mes sense jugar. Entre el segon i el tercer quart, els badalonins van agafar el seu ritme habitual, gràcies sobretot a un bon treball defensiu de tot l'equip i a l'encert anotador dels germans Morales. A l'últim i definitiu període, el que es va arribar amb una diferència de 21 punts, els locals van maquillar el resultat a base de triples, com aquest d'Edu Vila o aquest altre de Jordi Heras, i amb bones accions com aquesta on Jesús García assisteix per Palomino. El parcial final de 37-25, però, no va ser suficient perquè el Blanes s'emportés la victòria davant d'un dels dos equips que comparteixen el liderat de Copa Catalunya. Els 5 primers minuts ens han costat una mica situar-nos en el partit, hem perdut diverses pilotes i sobretot tirs curts fallats que no acostumem a fer-ho, però tot i amb això, a partir del rebot defensiu i de la defensa hem pogut minut a minut anar ficant una miqueta al nostre ritme, no? Després al tercer quart sí que hem sortit de per totes, ens ha sortit bé la defensa 2-3 i des de la defensa doncs, hem pogut aconseguir atacs ràpids sense que ells poguessin fer balanç defensiu i a partir de les cistelles fàcils doncs, hem pogut trencar el partit a 15-16 punts. No? Quan ells han volgut han trencat el partit i quan l'han tingut ja controladíssim, a l'últim quart hem fet un cop d'orgull, hem començat a anotar els tiros i suposo que també menys pressió, ja el partit decidit, llavors han començat a fer bàsquet fluid, anotar de tots els colors i recuperar una mica el marcador i maquillar el resultat, perquè si algú ha vist el partit doncs realment hem perdut de nou, però la situació ha sigut bastant més adversa del que diu el marcador. Segons Francesc Sampau, cal que el Blanes es faci més fort a la segona volta als partits a casa i cal que comenci a fer-ho ja dissabte amb el Montgat. Comença la segona volta i per anar bé hauríem de fer pràcticament el contrari del que hem fet ara, és a dir, hem guanyat 5 dels 15, ara n'hauríem de guanyar 9 o 10 per intentar anar bé. Jo crec que ens hem de plantejar les coses pas a pas, i pas a pas vol dir la setmana que ve un altre partit a casa amb el Montgat, que és un altre equip que està construït per fer grans coses però que tampoc ha fet una temporada molt brillant, i hem de tornar a donar una bona imatge aquí a casa, o millor imatge que hem donat darrerament, recuperar les sensacions i començar guanyant la segona volta. Després de la derrota amb l'Osorio, el Blanes acaba doncs la primera volta com a 12è classificat, amb 5 victòries i 10 derrotes. Per darrere seu té 3 equips amb una victòria menys i el Pineda, que només ha aconseguit una victòria en tota la primera volta. Al capdavant de la taula segueix el Sant Josep de Girona, tot i que aquesta setmana ha perdut el Camp del Salt.